ho hem vist ahir a Bétera, actes violents, agressius, cap a col·lectius, cap a institucions democràtiques, cap a col·lectius per ser diferents, per ser homosexuals o per tindre una llibertat expressada en qualsevol àmbit. I crec que és molt perillós els discursos que s'estan fent. Jo prego a tota la corporació, sé que per part nostra som responsables, però que tinguem molta cura en els discursos que se fan, que per damunt de tot ha d'estar la llibertat sexual, el respecte, no l'agressió, i la llibertat d'expressar-se com és cadascú. I que això se trasllada a instituts i a centres on hi ha xiquets i xiquetes adolescents, jo crec que ens ha de fer reflexionar. Jo sé que voldria condenar els fets que han ocorregut a Lorca, com s'ha fet tot el plenari, però també els fets que ocorregueren a un docent on va ser agredit per alumnes a Bétera, a l'Institut d'Alfabegues. Per tant, jo sí que voldria demanar a aquest prec que medim moltíssim allò que diguem, perquè influïm moltíssim en la societat.